Oriol Junqueras i Raül Romeva visiten la fossa de l'ermita de Sant Andreu de Llanars, a Prats de Lluçanès. De moment, els arqueòlegs han trobat restes de 4 esquelets. La nova oficina territorial de l'Agència Tributària de Catalunya, a Vic, ha entrat en funcionament aquest dilluns. Anna Casarramona i Natasha Lee contribueixen amb 2 gols en la victòria d'Espanya sobre Argentina per 7-5 en la final del Mundial d'hoquei patins. L'actor d'Arbúcies, Fel Feixedes, ha estat el protagonista en la presentació de la nova programació de tardor de l'Auditori Teatre de Calldetenes. El vicepresident Oriol Junqueras va presidir divendres la visita a l'ermita de Sant Andreu de Llanars, de Prats de Lluçanès, on s'estan fent els treballs corresponents a l'acció del Pla de Fosses 2017-2018. De moment, els arqueòlegs han trobat restes d'almenys 4 esquelets, a banda d'un rellotge i unes botes. Per a Junqueras, la memòria individual i col·lectiva és imprescindible per orientar el futur dels catalans com a país. La nostra memòria individual i la nostra memòria col·lectiva són imprescindibles en la nostra identitat i són imprescindibles per orientar el nostre futur. Per això, amb la millor bona voluntat, des de la més profunda bona fe, des de la voluntat de servir aquesta causa de la veritat i aquesta causa de la justícia, des del màxim rigor intel·lectual i tècnic, estem compromesos en fer possible allò que durant tant de temps se'ns ha negat. L'acte també va ser presidit pel conseller d'Exteriors, Raül Romeva, i l'alcalde del municipi, Isaac Paraire, a més d'una dotzena de familiars de soldats republicans i testimonis dels fets. Romeva va criticar la voluntat expressa d'institucionalitzar la desmemòria, una dinàmica que volen trencar amb el Pla de Fosses. Però si avui som aquí, també és perquè durant 80 anys no s'ha fet el que s'havia de fer. Si avui som aquí, també és perquè, sobretot durant 40 anys, aquells 40 anys que ens haurien d'haver permès fer una transició en condicions, no s'ha fet la feina que s'havia de fer. Si avui som aquí, tard, és perquè durant tot aquest temps hi ha hagut una voluntat expressa, manifesta, d'institucionalitzar la desmemòria. I no se n'han sortit. No se n'han sortit gràcies a vosaltres. El dia 3 de febrer de 1939, les tropes rebels contra el govern de la República van entrar a Prats del Lluçanès. Un moment en què no hi va haver ni pietat ni justícia, va recordar Paraire. El resultat del combat va ser un escampall de prop de 300 cadàvers que van ser enterrats en fosses pels habitants del municipi. Centenars de famílies estan des d'aquell moment sense saber on són enterrats els seus familiars. Alguns, des d'aquell primer moment de 1939, que els busquen, segons informacions que tenim des del propi Ajuntament. Aquests cossos sabem que són per aquí, de Serra Seca a Galobardes, de Puigvistós a Sant Sebastià. Per això, per dignitat, per justícia, per memòria, avui som aquí i estem fent el que estem fent. Manel Bueno és un veí de Prats de Lluçanès de 80 anys. El seu pare va lluitar amb l'exèrcit republicà. Bueno va mostrar-se esperançador per poder trobar el seu pare i poder-lo enterrar dignament al lloc on li toca. Nosaltres estàvem vivint a Prats amb la mare, perquè amb la guerra ens vam portar aquí, i ens va venir a veure 2 vegades a casa. I d'allà va pujar cap aquí a dalt, a l'entrada dels nacionals, i no n'hem sabut res més. O sigui que l'únic lloc que pot ser és aquí. L'Agustí, l'Àngel i la Maria són 3 germans d'entre 80 i 90 anys, també de Prats, que han ajudat a identificar els llocs on hi podia haver restes de soldats republicans. Eren nens quan van passar els fets, però el més gran, l'Agustí, s'emociona en recordar-ho. No s'esperava pas. No s'esperava, eh? Va ser molt gros, allò. Aquest 2017 a Osona s'han localitzat 3 noves fosses. A la de l'ermita de Sant Andreu de Llanars, els arqueòlegs asseguren que hi podrien haver enterrats fins a una vintena d'individus. Les restes trobades s'estudiaran i es buscarà l'encreuament amb les dades dels familiars que ja s'han fet una prova genètica.
La nova oficina territorial de l'Agència Tributària de Catalunya a Vic ha entrat en funcionament aquest dilluns. 10 persones treballaran a partir d'ara en aquesta oficina ubicada al carrer de l'Era d'en Cellers, molt a prop de la plaça del Mil·lenari. L'oficina que donarà servei a tota la comarca d'Osona és una de les 15 noves oficines de l'Agència Tributària arreu del territori. Aquests dies la Generalitat està fent un procés molt important, que és passar de 5 oficines que fins a fa poc teníem doncs, a nivell de Catalunya a tenir-ne 32, per tant és un salt molt important. D'aquestes 32, algunes són oficines pròpies i algunes són compartides amb altres ens locals o comarcals, però en tot cas de les oficines pròpies una és aquesta de Vic. Un moment històric que crec sobretot aquí per dues coses. Una perquè avui, a un mes just doncs, del referèndum i de poder ser el que molts catalans volem, doncs un nou estat, estem doncs, iniciant aquesta primera base de tenir una estructura d'estat. I crec que això és un pas endavant que ens reafirma, i aquí ho ha demostrat el govern, per la seva aposta per crear aquestes agències tributàries, d'aquesta manera que ho ha fet també, en el sentit que també agraeixo tota la feina que ha fet tot el personal, la Sílvia, i tot el que s'ha fet doncs, per apostar amb aquestes noves oficines, que crec que doncs, són importants en aquesta nova estructura d'estat. Aquest divendres es va fer la presentació de l'oficina amb la visita de la delegada del Govern de la Generalitat a la Catalunya Central, Laura Vilagrà, que va estar acompanyada del director de l'Agència Tributària de Catalunya, Eduard Vilà, i el president del Consell Comarcal d'Osona, Joan Roca, a més de l'alcaldessa de Vic, Anna R. La visita s'emmarca en la fase final del desplegament territorial que l'Agència Tributària va endegar ara fa 18 mesos i que ha culminat aquest dilluns amb l'entrada en funcionament de les 15 noves oficines. Fins aquí t'atendran, bàsicament, com deia anteriorment, de la gestió dels tributs cedits i dels tributs propis, o, per exemple, com deia, qualsevol tema derivat de la recaptació executiva, és a dir, que el que sí que veurà el ciutadà durant els propers mesos és una millora del servei, perquè d'entrada estem incorporant un personal de molta qualitat i experiència professional i a més estem desenvolupant aplicatius per intentar cada vegada facilitar el compliment de les obligacions tributàries en els contribuents. Aquest desplegament territorial forma part de l'estratègia de creixement de l'agència i respon a la voluntat del Govern de la Generalitat de preparar l'administració tributària catalana per a l'assumpció de les plenes competències fiscals. A partir d'aquest setembre, el rectorat de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i la Fundació Universitària Balmes ja es troben situats a l'edifici de Casa Convalescència, situat al carrer Doctor Eduard Junyent, número 1 de Vic. Es tracta d'un trasllat anunciat i que, segons el director general de la FUB, Joan Torró, suposa la consolidació de l'aposta de la universitat de construir un campus-ciutat situant els seus màxims òrgans de decisió i de representació al centre de Vic. Aquest canvi d'ubicació es va començar a gestar fa 6 anys, quan l'Ajuntament de Vic va iniciar l'adequació d'aquest edifici de 3.800 metres quadrats per tal de convertir-lo, entre d'altres, en un espai universitari. L'alcaldessa de Vic i presidenta del patronat de la Fundació Universitària Balmes, Anna R., reafirma l'aposta pel model de campus-ciutat i afirma que seguiran treballant en la dinamització de diverses àrees de la ciutat, com passa amb el conjunt de Camp Bauman, que acollirà la Facultat de Medicina a finals de setembre, i estan convençuts que suposarà un nou pol d'atracció i un motor econòmic per a la ciutat de Vic. Des de llavors s'han dut a terme 3 fases d'obres i treballs de restauració a la Casa Convalescència que han culminat aquest setembre amb el trasllat a aquest edifici dels òrgans de govern de la universitat. La tercera fase, que és la que acaba aquest mes de setembre, ha tingut un cost de 800.000 euros per la universitat i la restauració de 1.800 metres quadrats. Amb aquesta actuació s'ha habilitat l'edifici complet, ja que fins ara només s'utilitzava la meitat de la infraestructura. L'objectiu, tal com explica Torró, ha estat traslladar al centre de la ciutat aquelles àrees que tenen més lligam amb els àmbits socials i empresarials. Des d'aquest dissabte, Vic compta amb un nou espai de trobada i dinamització a la ciutat, la plaça de la Noguera, ubicada entre el passeig de la Generalitat i el carrer del Bisbe Estrauc.
La remodelació de l'espai, que ha estat possible gràcies a la cessió temporal d'aquest solar urbà per part dels seus propietaris mentre no s'hi construeixen habitatges, permetrà al veïnat gaudir d'un nou punt de trobada per a petits i grans. Nosaltres som pobles mediterranis que sabem que les places són llocs de trobada, llocs de veïnatge, llocs on volem que hi passin coses. I per això, fixeu-vos que el que s'ha fet, que s'ha fet una mínima intervenció molt superficial, però s'ha fet, que ja hem intentat i s'ha fet durant aquest estiu amb les actuacions de l'Art de Pas, però el que volem és que aquí hi passin coses. Per això s'ha fet aquesta tarima, en el sentit de que aquí volem que els veïns hi puguin fer-hi doncs, moltes activitats pel barri, però també per tota la ciutat, que sigui lloc de trobada tant dels veïns del barri com un punt de trobada per tota la ciutat perquè hi passen coses. R s'ha mostrat molt satisfeta per treballar conjuntament per potenciar una ciutat per a les persones, en un dels barris més poblats, on hi faltaven espais com l'inaugurat. La presidenta de l'Associació de Veïns del Barri del Remei, Carme Vilaragut, ha destacat el paper de cohesió social del barri que pot fer el nou espai, ja que permetrà concentrar persones de totes les edats. I vol ser una mica aquest espai que s'ha de convertir de mica en mica en un punt de trobada, en un punt de trobada de gent de totes les edats, en gent de totes les cultures, i que aquí gaudeixin de les seves estones simplement per parlar, perquè parlar, escoltar, jugar, pensar, imaginar com serà el barri en aquest moment i en un futur, fa barri i fa ciutat. La inauguració va comptar amb l'actuació dels gegants del Remei, amb els grallers i gegants del carrer de la Riera i un pilar dels segals d'Osona. Tot seguit, l'alcaldessa també va inaugurar el nou local de l'Associació de Veïns, un pont entre l'Ajuntament i el veïnat que permet conèixer millor les seves necessitats i millorar el dia a dia del barri del Remei. La selecció espanyola d'hoquei patins s'ha proclamat campiona del món per segona vegada consecutiva i per primera vegada en els World Roller Games que es celebren a Nanjing, a la Xina. El combinat de Natasha Lee, Anna Casaramona, Berta Tarrida i Teresa Bernades ha superat a la final per 7-5, amb pròrroga inclosa, la selecció d'Argentina, amb la voltreganesa Adriana Gutiérrez. El partit va ser trepidant i molt igualat. El conjunt de Ricard Ares, exentrenador de Voltregà, va començar per sota el marcador després d'un penal als primers minuts. Natasha Lee, però, va empatar de la mateixa manera minuts més tard. Els dos equips creaven perill, però sense encert en la rematada final, fins que Berta Busquets va sorprendre la portera argentina amb un xut ras que va entrar fregant el pal. S'avançava Espanya per primera vegada al marcador, però no seria l'última. Dos minuts més tard, Argentina va empatar de nou, un fet que es va tornar a repetir abans del descans. Al final, les jugadores es van retirar al túnel de vestidors amb un 3-3 al marcador. A la represa, les argentines es van tornar a posar per davant en el marcador, però Laura Puigdueta va igualar el partit a 4 gols. Un resultat amb el qual es va arribar al final del maig. Argentina va colpejar primer a la pròrroga, un gol que semblava que podia acabar amb el conjunt espanyol. Però tot el contrari, la manlleuenca Anna Casaramona igualava el partit a la jugada següent i la segona part de la pròrroga començava un altre cop amb empat. Berta Busquets posava Espanya per davant el marcador i Maria Díez feia el definitiu 7-5 que donava el títol al 6è per Espanya a les noies de Ricard Ares. L'actor d'Arbúcies, Fel Feixedes, ha pujat aquest diumenge a l'escenari de l'Auditori Teatre de Calldetenes, amb un tastet del seu nou espectacle Bona nit, ben parits. La platea s'ha omplert de rialles i aplaudiments amb un monòleg sobre el seu cicle vital i les seves pors. No podia faltar tampoc la interacció amb el públic i amb l'alcalde, que també estava assegut al pati de butaques. Tot plegat ha servit per presentar la nova programació de l'Auditori, que s'ha projectat ja en la part final de la vetllada. Perquè és una programació per tots els públics, amb tots els gèneres, amb música clàssica, amb teatre amateur, amb teatre professional, amb teatre pensat amb les titelles per al gènere infantil, i que estem molt contents de poder presentar doncs, una programació tan oberta per tants públics Molt contents per la feina que es fa des del Consell Gestor per poder presentar i poder tirar endavant aquesta programació.
Feixedes ha destacat la programació de luxe que arriba aquesta tardor a Calldetenes, carregada de teatre, música i titelles per a totes les edats. El batlle del municipi ha destacat també l'esforç que s'ha de fer per preparar la programació presentada i ha qualificat el mes de setembre de frenètic per Calldetenes. És clar, nosaltres hem passat l'estiu, el mes de setembre és frenètic, perquè tenim la nostra festa major, ara per la Mercè, després ja a finals el tenim el 30, o que és la fira de la Mercè, vull dir que ara ja és un no parar. Des de l'Auditori Teatre Calldetenes es continua apostant per acostar la cultura al públic general, amb entrades a preus molt econòmics i amb molts descomptes. D'altra banda, ja es poden adquirir els abonaments de temporada i els abonaments del Festival de Titelles. La venda d'entrades per espectacles individuals s'obrirà al tancar la venda dels abonaments.